Bé, ens hem presentat a la Diputació. La primera clau de que els treballadors s'hagin mobilitzat avui és que el que no pot ser és que aquí a la Diputació es convoqui un Consell d'Administració en el qual no existeix la representació dels treballadors, perquè mai hem estat convidats als Consells d'Administració. Les xifres i les dades que se'ns aporten no són prou transparents. Se'ns amenaça amb un ERO de 77 acomiadaments d'una plantilla de treballadors de la xarxa de 205, o sigui, una plantilla que, evidentment, amb els serveis que estem oferint i els que hem d'oferir a les petites emissores locals i municipals d'aquest país no està en gens ni mica sobredimensionada, sinó que és una plantilla curta. Se'ns planteja davant d'aquests 205 un ERO, un expedient de regulació d'ocupació de 77 persones al carrer, o bé la contrapartida és una retallada salarial. Una retallada salarial desproporcionada, no és justa, és absolutament injusta, i l'únic que es pretén és retallades en els pressupostos, es barregen molts conceptes, la internalització d'una gent que estaven a través de productores externes. La Diputació el reconeix com que allò, aquells contractes eren pràcticament frau de llei, per tant, el reconeixen però no els hi reconeixen els seus salaris. Per tant, els salaris els deixen fora del pressupost, i el que ens diuen amb aquestes retallades és que els treballadors que estem a dintre hem de pagar aquests salaris. Això representa unes retallades, com podeu entendre tots, absolutament injustes. I hem vingut a protestar i explicar-los als grups polítics que, de fet, els polítics que hi ha aquí dintre són els que formen part d'aquest Consell d'Administració i que han de decidir si ens maten, si ens fan un ERO o si ens retallen els salaris de la manera que ho volen fer. Al final acaben votant amb un sí o amb un no, com a mínim que tingui la nostra versió, que és la que no han tingut mai.